Hola a tothom, avui veurem com podem inserir salts de pàgina i canviar els estils de pàgina amb el LibreOffice Writer. Aquí tenim un document, sovint tenim un document i hi ha títols que ens comencen aquí, ens queden a mitja pàgina, o aquests que ens queden aquí i potser voldríem que ens quedessin al principi d'una pàgina. D'acord? Com ho fem? Doncs ens situem aquí davant, no? El que vull és que a partir d'aquí comenci una pàgina nova. Per tant, me'n vaig a insereix, salt de pàgina, automàticament em fa aquest canvi. Fixeu-vos que ara entre pàgina i pàgina hi ha aquesta línia blava de puntets. Això vol dir que aquí hi ha un salt de pàgina. Si jo activo aquest visualitzador, veig que aquí no hi ha res. No és que hagi anat fent per ara, apretant la tecla intro o return fins que baixés, no senzillament que això em mantindré així. El mateix passaria aquí, per exemple, no passa. Aquí no hi ha una línia. Si jo aquí introdueixo text, això es va movent. En canvi, si aquí introduïm text, aquest espai es manté constant encara que passi de línia. I si ho forcés que arribés fins a baix, el que faria seria em mantindria el salt i allò començaria automàticament amb una altra nova pàgina. Anem a veure-ho. Ara, quan arribem a baix, ens saltarà de pàgina i ens en crearà una de nova, però com veieu, ens manté aquest espai perquè aquesta comenci sempre. Una altra opció que ens permet és, aquí faríem el mateix, ara anem a suposar que a partir d'aquí aquesta pàgina ha de ser, per exemple, vull que sigui una pàgina horitzontal, vull canviar l'estil de pàgina. Doncs el que faria seria insereix, en lloc d'anar directament aquí, m'aniria a més salts, insereix un salt manual de pàgina, veieu? I aquí li podria dir quin estil de pàgina vull donar. Si jo, per exemple, vull que sigui una pàgina horitzontal, doncs a partir d'aquest punt el format serà horitzontal. D'acord? Sí? Si a partir d'aquí ja volgués que tornés a l'estil d'abans, a l'estil vertical, fixeu-vos perquè jo ara, quan baixi totes les pàgines d'aquest punt en enrere s'han tornat horitzontals. Si jo vull recuperar l'estil de pàgina vertical, vindria aquí, per exemple, a partir d'aquí, faria el mateix. Insereix, més salts, salt manual, d'acord? I ara aquí triaria, per exemple, l'estil de pàgina per defecte. Si voleu fer numeracions d'un llibre, hi ha la pàgina dreta i la pàgina esquerra, d'acord? Hi ha diverses opcions. En aquest cas jo agafaré la pàgina d'estil per defecte, que ja em va bé, d'acord? I per tant, a partir d'aquí, continua sent pàgina d'estil per defecte, i quan em poso aquí, és la pàgina horitzontal. D'acord? Doncs ja ho tenim.